TV or not TV? Vinga, va, 9 minuts i arribarem a les 12. Toca parlar de tele amb el Jaume Bustamante, TV or not TV. Avui de què ens parles? Sí, avui comencem amb Sálvame, si us plau. Sí, dissabte a la nit va saltar a la banca a Sálvame, ja que Ada Colau va afirmar que havia tingut una relació amb una dona durant alguns anys de la seva vida, i això ha sigut com la supernotícia, d'acord? O sigui, anem a escoltar el moment. Tuve primero un novio y luego una novia. Tuve las dos cosas. Ah, ¿tuviste una novia también? Sí, señor, sí. Durante muchos años. Sí, sí. Ah, eso no lo sabía. Uy, el Jorge Javier. Fíjate, ¿ves? ¿Italiana? Italiana, sí. Sí, sí. Ara fa una broma, el Jorge Javier fa risa ja. Pero Paolo se llamaba el primero. Y Paola ella, ¿no? No, Paola Elena. Ai, que risa. La gent aplaudeix. L'humor d'alçada, Quina merda. Pero escucha una cosa, pero ¿con cuántos años? ¿El novio primero? No, pues fuera, aprovechando la beca Erasmus, eso es la universidad. Entonces, pues que con debían ser 20. 19. Sí, així explica més que res. Això demostra el que no hagi passat un Erasmus, o sigui, no passa enlloc. Sincerament, o sigui, s'ha donat com supernotícia, super tal, o sigui, no sé, no conec personalment Ada Colau, però tampoc em super sorprèn. A veure, que també va Sálvame i suposo que ja anava a dir que abans que, mira, i me fumava 2 porros. Perquè també va dir això, aquestes coses que els hi pregunten, crec, que els hi pregunten a tots, Albertín i tal, els hi fan aquestes preguntes. T'has drogado? ¿Has experimentado con la homofòbia? La homofòbia no, l'homosexualitat. Primer de tot, o sigui, què feia? O sigui, per què hi van polítics a Sálvame? O sigui, a què va Ada Colau? Perquè estava en campanya, no? Però a Sálvame? És que és en plan, Pocholo, bueno, Pocholo, adiós. Que entre Ada Colau. Saps? Que dius, què està passant aquí? O sigui, què és aquest zoo? I Colau, cal dir que anava com anava maquillada de Telecinco. És a dir, no, això radiofònicament no es pot veure, però... Que portava pols aquí. No, però anava... O sigui, la veies i dius... La maquillant allà... Sí, però no és que vingui de casa. Ja, però et poden maquillar, vas a TV3 i veus que va pues, com de TV3, diguéssim, no? I va pues, més o menys bé, però no i tal, pues sí, vaig a Manis, Tallo Bancs... Amb un llacet sí, amb un llacet, però no sé. anava vestia amb 14 potingues, amb sombra d'ulls, saps? Que era la Colau menys lesbiana que he vist mai. Clar, no sabem amb quines mans la van posar allà. No, ni ella ho sap. Estic molt amant. Total, també em va sorprendre que no hi hagués promoció. És a dir, no s'ha dit en cap moment dissabte Colau anirà... No, va aparèixer allà perquè sí, en plan, pum, Colau allà, pues mira, jo me comia la boca con Paola. Podem dir que va fer una col·laboració? M'agrada, vale, te la compro. Vinga. Va, i seguim amb una mica més de televisió de qualitat. First Dates ha arribat al programa 500. Hay relaciones que van para largo. Gracias. Como la de 4 y First Dates. Me encanta. Por culpa de 500 programas uniendo corazones. Contando historias. Mi relación más larga fueron 3 años. Nunca jamás nos vimos en persona. Emocionando. Dios mío, que va a encontrar hoy el amor. First Dates, programa 500. Sois mi familia, que sepáis. El martes a las 10:45 en 4. Això va ser la setmana passada i cal dir que és que o sigui, últimament porto molt aquest tipus de programa que fa 4, perquè 4 és un canal temàtic. Sí. O sigui, és un canal temàtic de friquis intentant buscar l'amor, saps? Intentant arrimar cebolleta, saps? O sigui, potser podem enviar als amics del Lidl del LOL i tots això, que vagin allà gamers, perquè... Hòstia... Ha tingut alguna cosa? Sí, es posa nerviós el Sana. El meu ou esquerre. Sí, penses amb arrimar cebolletes i ja es posa molt loco. Doncs, o sigui, han de portar aquest tipus de gent, d'acord? I funciona. Són programes que funcionen molt bé. O sigui, és que ho fan molt bé. O sigui, fan ràpid, àgil, tenen bona audiència, fan risilla i estan molt ben editats. Així que segueixo a favor de First Dates i d'aquest tipus de programa. A més entenc, perdona, que First Dates és dels pocs que conec. First Dates mola perquè el podem mirar els que no ens agrada la tele i el poden mirar els que els agrada la tele. Sí, o sigui, tothom té un forat a First Dates. Exacte. Home, clar. Menys la gent que hi va, que normalment no veu ni un forat. Perquè aquesta és una altra, o sigui... Quin número de parelles, que això m'agradaria, no sé, anualment... que les segueixin, clar. Sí, o... Quines en segueixen ara de les que van acabar juntes? No? Les dades. Sí, les dades. Què és? Serveix o no? Això... Gols marcats, gols anul·lats... Clar, és com Gran Hermano. Gran Hermano, que jo sàpiga, no sé gaire de Gran Hermano, només ha sortit una parella que era el Joyas i quasi els treuen d'allà, i és l'única parella que ha durat i han tingut fills, i etc.
A partir d'aquí no sé si funciona o no, First Dates. O sigui, no et sabria dir. No ho saben ni ells, jo crec. És com el Chicote també va fer un programa que després van repassar els restaurants que hi havia anat i quasi tots estaven arruïnats, menys un. Aleshores, bueno, sincerament, no ho sé. M'agradaria un forat així que sortís First Dates. Sempre acabo la secció amb una cosa que m'agrada de la televisió i una que no. Així sí. M'agrada molt D-Max, d'acord? És un canal d'aquests que diuen TDT minoritari, que això vol dir que la gran majoria de gent el tenim sincronitzat al número 2483, un cop han passat totes les ràdios, doncs està allà. Doncs D-Max m'agrada molt. Ja us avanço que us portaré programes que fan allà, o sigui, soc molt hiperfan. Per qui no conegui D-Max, és un canal que té per programació Buscadores de Oro, El Último Superviviente, Restauradores de Cotxes, Policías, subhastes de tot tipus, botigues de segona mà, ara Mago Pop, etc. Doncs ajunta la meva admiració per D-Max i la meva fervent devoció pel rap, i D-Max ha creat aquesta promo de Nadal. Es una advertencia esta Navidad. No habrá violencia. Nada. Ni malos ni fronteras. Toma conciencia. Podrás ir donde quieras con Welfare. Recorrerás la tierra entera. Aprenderás supervivencia. Inhalas con la oficina. Pasan la es cosa fina. Y este coche es una mina. Todo un mundo de experiencias. Derrochando adrenalina y quemando gasolina. Amb això, amb imatges, amb diferents imatges de programes de D-Max. És la promo del canal, Del canal, sí. Aleshores van sortint imatges quemando gasolina i surten els tios allà que arreglen cotxes, etc. M'agrada, sí. Què no m'agrada? Així no. Televisió espanyola. Televisió espanyola, així no, en general no, però Televisió espanyola ha presentat en un festival de sèries així que fan una de les novetats per la propera temporada que es dirà Sabuesos. Que dius, que serà... Espereu. Que serà una sèrie d'un detectiu i el seu gos. D'acord? Sí, el típic detectiu i tal, no sé què. El gos tindrà algun poder, han dit. Que tindrà, sí, algun poder màgic, i que dius, això ja pinta bastant malament, però és que el verdader protagonista d'això no és el policia, que dius, bueno, vale, si diu Sabuesos, pues ja sabem una mica que és obvi, serà el gos. Però és que el gos és Pancho. No. Sí, és Pancho, el gos aquell de l'anunci de la Primitiva, el que ha fet cameos, el que ha sortit de diferents pel·lis. No. És que si li ha tocat la loteria i es deu avorrir, deu dir, vaig a produir una sèrie. En sèrio, des de l'Anem Tard, deixeu morir el gos aquest, tranquil·la. O sigui, que es mori. O sigui, pinta una sèrie, li don 4 o 5 temporades. Per ser Televisió Espanyola, que les allarga fins que es peta la olla. Si no, 2. Hòstia, Cuéntame, que gran és. Fins aquí la meva supersecció. Molt bé, doncs repàs per la Telefet. Gràcies, Joan. De res, vosaltres.